Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda! Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. M'han fet una pregunta i és la següent. El tarot et connecta amb l'ànima, amb l'astral o en què em connecta? Amb una entitat anomenada tarot o una egrègora o una cosa així? Amb què em connecta? No és fàcil respondre-ho directament perquè heu de saber que la connexió no depèn de l'eina que facis servir, sinó del teu nivell, del teu estat de consciència. En principi, qualsevol ser humà pot connectar amb qualsevol dels seus cossos. En principi, en potència, ¿vale? Amb un amb el que tots connectem, o quasi tots, menys els que són molt penjats, que ens costa molt, connectem amb el cos físic. Ja sabeu que quan és un penjat vol dir que li costa donar-se en compte del cos. Però tot i així, si ens punxen i connectem segur, ¿vale? Connectem amb el cos físic. Tothom connecta amb les emocions. Tothom, també, pràcticament tothom, connecta amb les seves emocions. Connectar amb les emocions significa poder connectar amb el seu cos astral. Cuidado. Les emocions i l'astral és el mateix. El teu cos astral, o cos emocional, també es diu així, et permet sentir i viure, passar experiències amb les emocions, que formen part, o és la matèria, del cos astral. Tots connectem amb la ment, amb el cos mental i amb els pensaments, que estan en el món mental gràcies a que tenim un cos mental. Per tant, connectar amb la ment, pràcticament tots, i podem també fer-ho. Si et refereixes a connectar amb una mica més amunt, ja parlem del nivell de l'ànima, en principi, potencialment tots hi podem connectar. I pràcticament segur que quasi tothom, en algun moment de la seva vida, hi connecta. Però això de voler-hi connectar no significa voler connectar ni poder-ho fer en un determinat moment, sinó de tant en tant, quan passen circumstàncies excepcionals. O quan medites, si tens la pràctica, no solament pel fet de meditar, sinó que ja has passat una sèrie d'etapes, arribes a connectar també amb l'ànima, etc. Es pot connectar amb l'ànima. Hi ha eines que permeten connectar amb l'ànima, clar que sí. I el tarot et pot servir. El tarot, l'astrologia, la numerologia, la vidència, no sé, hi ha moltíssimes maneres, totes serveixen. Però ha de quedar clar que, insisteixo, no és l'eina que facis servir la que te connectarà. Tu pots meditar i, a l'entrar en meditació, amb què connectaràs? Doncs en el nivell més elevat al que tu puguis arribar, al que estàs acostumat a arribar, al que normalment arribes. Si tu ets una persona superemocional, o sense super, molt centrada en les emocions, quan tu meditis, abandonaràs el cos, aquietaràs una mica les emocions i pujaràs al nivell astral, al nivell emocional. I allà, en el món emocional, connectaràs amb el món astral, amb coses que hi ha, i començaràs a tenir visions. Veuràs coses bones o coses dolentes, que si dimonis, que si el cel, que si àngels, que si Jesús, que si no sé quantes coses. Veuràs o llums, simplement, o llums, o colors, àngels, és igual. Tot allò que veus no té res a veure amb l'ànima, estàs en el cos emocional. I, per tant, en el món astral. Estàs veient coses del món astral. Ara una persona que està molt centrada en si mateixa, en la seva part profunda, té les emocions realment a la seva vida controlades, pujarà més amunt, en el món mental. I, si a més està meditant, per exemple, a un nivell profund, pot arribar a connectar en el món de l'ànima. Clar que sí. Una eina com el tarot et pot connectar en qualsevol dels mons, a l'emocional, en el físic no cal, no? En l'emocional, o en el mental, o el de l'ànima. Però torno a dir-te que l'ànima és molt difícil d'arribar-hi si no estàs tu en la teva vida centrat allà. Per tant, quan tu fas una tirada de tarot, lo normal és que et connecti amb lo més elevat de tu. I lo més elevat de tu, que està, més elevat de tu, mal dit, seria lo més elevat de tu al que estàs acostumat a arribar-hi en la teva consciència. Per tant, si la teva consciència normalment està moguda per les emocions, connectaràs amb el món astral. I la resposta que et donarà el tarot serà de lo que hi ha en el món astral. Per això se't recomana sempre, i per això parlo jo de les eines de l'ànima, preparar-te, meditar, aprendre a ser totalment objectiu,
controlar les emocions, viure una vida el més neta possible, el més equilibrada i neta possible, perquè en el moment en què fas l'abstracció d'intentar connectar amb l'ànima, realment hi connectis, i que el que surti a través teu, a través de la tirada que fas, la interpretació, doncs sigui l'ànima. Per tant, la majoria de les tarotistes que jo he conegut connecten amb l'astral, i es veu. Les respostes que et donen són emocionals. I a més, si t'hi fixes, veuràs que la majoria d'elles són respostes molt convencionals. Quan veus el que et diuen, dius, això m'ho podia haver dit la meva mare. O una persona sàvia, però dintre del món normal. No te diuen respostes gaire especials. Molt rarament. Per què? Doncs perquè han connectat amb l'astral i punto, res més. Per tant, no poden donar-te respostes profundament espirituals. Que n'hi ha que sí, i tant que sí. Hi ha moltes tarotistes també, homes i dones tarotistes, doncs que connecten realment amb la seva ànima i el que te diuen és algo que toca la teva ànima. Toca la teva ment, les emocions i la ment perquè connectin amb l'ànima i a partir d'allà et moguis d'una manera diferent. Per tant, la resposta és en què connecta el tarot? Depèn en què tu vulguis connectar i en què estiguis preparat. Has d'aprendre a discernir realment, perquè si no te trobaràs amb la majoria del que hi ha més, evidentment, és el que no és espiritual, sinó tirades que tenen que veure amb el egregore tarot, que sí que existeix, evidentment, però que està format per les emocions de totes les persones que han rebut tirades o han donat o han fet tirades, i que per tant és molt de tipus emocional, profundament emocional i convencional, social. No esperis que te doni alguna que va en contra del que normalment es considera correcte. Així sol funcionar. Bé, és un tema una mica complex, potser, no? Si teniu dubtes, me'ls feu en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda!